la llosa del franquisme, la llosa la fiquen, però la vida brota per tot arreu. Totes aquelles companyies que hi havia en la Pipironda, no? És que en són un fum de gent boníssima, la que després ha fet el teatre en català, sobretot al Principat, entre els Luquetis, el Benet i Jornet, hi havia la Montserrat Roig, en Jaume Fusters, que fas la llista, ja, i tens tota la gent de la cultura en allà, no? Ell estava treballant en el Luqueti, i el Luqueti el van acollir, en fi, completament. O sigui, tenia una amistat molt, tant en Francina com en el Luqueti, l'autor. Però tots els amics, que eren més joves i no teníem, ens havíem anat de casa, no teníem diners, i a la Freta ens recollia, ens feia pasta per sopar, i hi havia pasta a la Francina. La Francina, la dona de l'Alfred Luqueti, ens feia pasta cada nit que hi havia allà tothom, una olla d'aquelles immenses, i bueno, eren tan generosos i tan hospitalaris. Vols venir a sopar amb mi? Si haguéssiu avisat... Però ara tinc feina, que no puc deixar. Et convido. Jo sóc fill de família molt humil, tan humil que d'una cortina vella una samarreta en fere vermella. D'ençà per aquesta samarreta no he pogut caminar ja per la dreta.